vostè sap, com li acabem de comentar, que s'ha publicat la bolsa de treball social que vol començar el dia 1 de juliol a que funcione. Me pareix genial. Però clar, així n'hi ha dos vessants. La primera és que se publica la llista d'admesos de persones admeses i excloses. Està molt bé, se presenta per ordre alfabètic i clar, la gent sap si està admesa o no. Això va eixir abans del Covid. Ara, quina és la sorpresa? La pregunta del veïnat és quan van eixir la llista d'admesos i exclosos, d'admesos en puntuació, per a saber en quin ordre treballarà cadascú, en quin ordre es quedarà en la bolsa. Però, clar, el que jo li vull preguntar, a més d'això, de quan se publicarà aquesta relació de puntuació, el que li pregunto és per què, si la llista d'admesos i exclosos se va publicar abans del Covid, de l'estat d'alarma i tot el romanç que hem tingut, que ha sigut molt dramàtic, jo ho entenc, però per què, quan això passa i comença a funcionar l'administració més o menys de forma fluida, per què se li requereix a aquestes persones que ja havien estat admeses, i alguns exclosos, perquè se'ls requereix un document extraordinari, on ells crec que és el que autoritzen a la visita o a la inspecció de les seues dades personals, suposa que en l'administració pública, en Hisenda o en el Paro o on siga, però clar, això ja s'havia demanat prèviament. Aleshores, la meva pregunta és, per què se torna a demanar després del Covid? No s'informa a aquestes persones, que al final estem parlant de persones que estan en una bolsa de treball social, que necessiten aquest treball, per què no s'informa a les persones que han de presentar aquest document i únicament se donen 5 dies de marge per a subsanar? Vull dir, què ha passat ahir? Ha sigut una qüestió administrativa, un despiste? Què passa amb això? Jo crec que ara igual l'he pillat un poc així en el peu canviat, però pega una mirada per favor i averiguem-ho, perquè és el que li dic, són persones que necessiten aquest treball. No estem parlant de, doncs dona igual, no, és una persona que se presenta a una bolsa de treball social. Per tant, estan esperant com qui espera a Déu i damunt tenen entrebancs. I